senyor vicepresident i vocals de la nostra estimadíssima entitat municipal descentralitzada de Valldoreix, senyor Paco Cortés, president de Valldaurex, amics i amigues, bona tarda. És un honor per mi inaugurar aquest 15è curs d'història de Valldoreix. Són molts anys recuperar la memòria històrica, anys que han donat com a fruit la sensibilització i el coneixement del nostre patrimoni i de la nostra història per part de Valldaurex. Valldaurex fa una tasca, ho sabem tots, ho coneixem, molt important per a la nostra vila, i la seva sensibilitat, atenció i dedicació vers la recerca històrica i la difusió de la història fan que realitzin activitats tan importants com aquest curs, que cada any aplega una bona quantitat de persones interessades en les coses de Valldoreix a la Festa Major, descobrint-nos aspectes molt interessants de casa nostra. Per valls daurades i branques de bosc, el vent arrossega els meus records. Des de Valldaurex estem molt contents de la celebració i de com ha anat aquest 15è curs d'història de Valldoreix, una aventura que va néixer fa 15 edicions, pensant que potser seria bo de conèixer la memòria històrica del nostre poble, de Valldoreix. Per valls daurades i branques de bosc, el vent arrossega els meus records. La primera sessió del curs d'història d'enguany la vam voler dedicar precisament a la memòria gràfica, en el qual es va projectar tota una sèrie d'imatges, no només de fotografies, sinó també de cartells. Per exemple, es va projectar un cartell de la Festa Major de la Colònia Montserrat de l'any 1933. El que es va projectar va ser tot un seguit d'imatges tretes d'arxius particulars. Especialment hi ha un arxiu molt important, que és el de Capmany, que conserva imatges des del segle XIX fins als anys 70 de l'evolució, no només de la masia i de la seva família, sinó també de l'evolució de Valldoreix. Hem aconseguit també altres tipus d'imatges, com en postals antigues, que ens aporten una visió molt diferent del Valldoreix que tots coneixem. Hem de tenir en compte que Valldoreix ha sofert des dels anys 80 una enorme transformació, amb una explosió de construcció, donat que molta gent de Barcelona, que vivia a Barcelona, han volgut venir a Valldoreix a viure, i això ha significat una transformació del paisatge urbà de Valldoreix a través d'aquestes construccions. Moltes cases antigues han desaparegut i d'altres encara es conserven, i per tant aquestes imatges ens han aportat, per exemple, a veure un Valldoreix pràcticament descampat als anys 20-30, la construcció i la inauguració de l'estació de Valldoreix, que en un primer moment era un baixador, o una església de Sant Cebrià, no en runes, però amb una façana feta amb el bé, o la inauguració de quan es van instal·lar les campanes de l'església de Sant Cebrià després de la guerra, donat que s'havien fos per fer canons durant la Guerra Civil. Són imatges tant del patrimoni, diguem-ne, dels edificis, del paisatge, com també imatges que ens aporten la quotidianitat de la gent de Valldoreix. El vent arrossega els meus records, sí, els meus records, el vent arrossega
La gent que vulgui col·laborar, evidentment estem oberts a que tothom col·labori, a que tothom hi pugui participar d'una manera o una altra, i s'hauria de dirigir a Vall d'Àurecs, al Centre d'Estudis de Valldoreix. Si la gent es vol posar en contacte amb nosaltres, ho pot fer també per via correu electrònic a través de valldaurecs@bdx.cat.